Sí, sumar-me als agraïments dels companys i intentar acabar de complementar una mica la informació que ja s'ha exposat i oferir-vos de nou aquesta visió municipal. Passaré a explicar una miqueta com vam defensar nosaltres la moció al ple municipal, que val a dir va ser aprovada per tots els grups polítics a excepció de Convergència i Unió, que es va posicionar en contra, i amb l'abstenció del Partit Popular a Santa Coloma de Gramenet. En primer lloc dir que hi ha molts motius, considerem que hi ha molts motius que evidencien que aquesta privatització d'ATL suposarà una pèrdua de qualitat del servei. En primer lloc, considerem que ATL és una empresa exemplar i eficient, ja ho ha explicat en Gregorio Camacho. El 2010 va ser considerada la segona millor empresa pública del món segons una entitat internacional vinculada a la gestió de l'aigua i defensem que els abastaments d'aigua a Barcelona i altres ciutats han estat excel·lents i les infraestructures gestionades per l'empresa estan en un molt bon estat. ATL és una empresa pública finançada íntegrament amb fons públics i nosaltres el que denunciem és que cap partit polític amb representació del Parlament de Catalunya va incloure en el seu programa aquesta proposta de privatització d'ATL. I denunciem també que en un context en què la ciutadania cada cop més perd aquesta confiança en la política, s'hauria de fer alguna mena de consulta popular abans de prendre una decisió sobre un tema tan rellevant que afecta directament els municipis i els ciutadans. No tot val en nom de l'austeritat i avui ATL és patrimoni comú, com deia, de tots els ciutadans i així, per tant, la pèrdua de control democràtic sobre un bé patrimonial com és l'aigua constitueix un escenari molt poc desitjable democràticament per al futur de la gestió de l'aigua. ATL posseeix, segons les dades de què disposo, un patrimoni actiu quantificat en 1.800 milions d'euros format per infraestructures finançades amb aportació econòmica de la ciutadania, que sigui mitjançant impostos, tarifes, cànons, però no només la ciutadania és copropietària, també ho són els ajuntaments que han finançat el 50% de la inversió de la connexió a la xarxa. Per tant, critiquem així que la Generalitat faci seves aquestes propietats sense compensar ni a la ciutadania ni als ajuntaments que tenim tot el dret a expressar el nostre rebuig respecte a la proposta de privatització. I també privatització que suposa un increment, com ja s'ha esmentat, del cost de l'aigua. Ja hem escoltat aquest mateix matí la pujada del 10% que ha anunciat Acciona, empresa a qui de moment s'ha adjudicat aquesta concessió, un servei mercantilitzat enfocat exclusivament a la generació de beneficis econòmics que posen en perill el bon estat de les infraestructures al nostre parer. Per tant, pel bé comú, com deia en Giró, ens oposem a aquesta privatització i apostem per l'enfortiment dels serveis públics. D'igual manera que s'ha fet, per exemple, a altres països com a Itàlia, on s'ha convocat aquest referèndum per valorar la privatització o no de l'aigua, o com ha fet darrerament l'Ajuntament de París, que després de retornar, com deia Camacho, a mans públiques un servei privatitzat durant dècades, ha estat capaç de baixar aquestes tarifes.